Espera't un moment. A veure, estic nerviós, Miquel Àngel. Per què estàs nerviós, Aleix? Perquè fa molts mesos que no venia aquí. És el que té, l'Aleix el tenim ocupat i no pot venir. Però avui hem tornat a fer una gran via... Bueno, espera, no, potser t'estàs precipitant. Vale, no. Anem a intentar. Anem a voler fer una gran via, una gran alluga, la clàssica de Montserrat, la clàssica de les clàssiques, el Dauet. Xun-xun. 15 metres? Grau, Quinto Barberà, però si mireu el canal ja ho vam intentar i no arribàvem. Llavors hem trobat el palo selfie. Vull dir que no anem a escalar, anem a fer el tonto. Bueno, anem a pujar dalt de l'agulla. Com? Com puguem. Iepa! Què? Terreny conegut. Terreny conegut. Em sona, anem a estar per aquí. Anem a gust. Anem al peu de la via, que està aquí en aquest ressal. Què, Aleix? Jo avui no he vingut a escalar. Hem vingut a pujar. A Montserrat. A veure com va això, l'invento aquest. No, i no hi ha l'altre. Tachan! Oh! Xavals, el nostre somni d'arribar al cim del Dauet crec que es complirà. Bueno, no cantem victòria. Entenem que no som puristes i és fer trampa, però és el que hi ha. Cadascú coneix els seus... Cadascú sabe els nostres límits i pensem que aquí l'important és arribar a dalt, no com, però és arribar a dalt. Bueno, això ho podríem discutir molt, però hem vingut a jugar una estona. I com que sóc tan bona persona... Que perro. Em deixes a mi? Li deixarem al Miquel Àngel arribar al cim ara que ja li hem muntat tot. Vale. Didn't know what time it was, the lights were low. I leaned back on my radio. Some cat was laying down some rock and roll that a soul said. Then the loud sound it seemed to fade, came back like a slow voice on a wave of fade. That wasn't no DJ, that was hazy cosmic time. Com ho portes, Aleix? Preparado? But he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children use it, let the children use it. Xaval!
Chaval! I had to phone someone, so I picked on you. Oh, oh, hey, that's far out. So you heard him too. Oh, oh, switch on the TV. We may pick him up on channel 2. Look out your window, I can see his light. Què, Aleix, com ho veus? Què t'ha semblat la via? Anàlisi tècnica de la via, va. Anàlisi tècnica. No podem fer una anàlisi tècnica. Exclusiva. No m'he escalat la via, tio. L'hem fet tota de segon. L'hem fet tota de segon? Bueno, però de segon també costa. està per sobre de les nostres possibilitats. No, però si tu mires bé, van sortint... Aquí l'últim passet que has fet amb estreps, jo no l'he fet amb estreps, van sortint unes mans molt bones. I una reunió salvadora. Sí, la veritat és que quan veus la reunió... Doncs res, via molt recomanable, però ja sabeu... Si sabeu escalar. Si teniu el sisà consolidat, ho podeu fer. I si no el teniu I si consolidat, no, també ho podeu fer com hem fet nosaltres. Altra cosa. Pues vinga, som-hi! Some man waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children lose it, let the children use it, let all the children look at. Què, Aleix, d'on venim? Oh, the way. Al de Uet, el tenim allà davant. Aquesta toma és nova, Miquel Àngel? Aquesta la podràs estrenar en aquest vídeo. Toni, va dedicada a tu. Yeah, quina mirada! Bueno, ara vas de primer ja, o què? Déu-n'hi-do la sortideta, Un pas d'estreps. Ole, tu. ¿Por qué no? Ole! Joder, ya perreando del todo, ¿eh? Ole! Que puta, ara entenc per què m'has deixat. Vamos! Vamos! Sí! M'he agafat a la reunió. ¿En serio? Bueno, això no es veu el vídeo, no? No. Ah, he arribat! Mare meva!